Ens trobem a l'Arxiu Central dels Jutjats de la Ciutat de la Justícia, un dels 26 arxius judicials centrals de la xarxa d'arxius judicials de Catalunya, que gestiona a nivell d'arxiu fins a un volum de 87 quilòmetres de documentació. En aquest arxiu és on la Direcció General de Modernització del Departament de Justícia ha impulsat i implantat des del gener del 2009 l'aplicació de la tecnologia d'identificació per radiofreqüència en la gestió de l'arxiu. L'objectiu que el Departament de Justícia es marca amb aquest projecte és garantir la identificació, gestió, localització i seguretat de la documentació i automatitzar els processos d'arxiu. La tecnologia RFID permet identificar expedients i capses i conèixer la seva ubicació física a l'arxiu. Aquesta tecnologia dota els arxivers de mobilitat, agilitza la feina i redueix el risc de pèrdua de documentació. Mitjançant una PDA es fan recerques de forma ràpida i segura a través del lector RFID que porta incorporat. La PDA interacciona via Wi-Fi amb el mòdul de l'Arxiu Central de Temis per fer consultes i actualitzacions de la documentació transferida. Aquest projecte, pioner, ha estat liderat pel Departament de Justícia conjuntament amb el Centre de Telecomunicacions de la Generalitat i ha estat dirigit i executat per Tecnocom en col·laboració amb Fujitsu. Procedim a identificar la prestatgeria mitjançant la gravació de la topogràfica en el tag RFID. Quan un jutjat ens avisa que té la documentació preparada per transferir, imprimim les etiquetes RFID per cada un dels expedients. A l'oficina judicial enganxem a cada expedient l'etiqueta que l'identifica i seguidament els ubiquem a la capsa amb els que els remetrem a l'Arxiu Central. Al rebre les capses de l'oficina judicial, verifiquem el seu contingut mitjançant el quiosc RFID. Un cop validada la transferència, etiquetem la capsa amb l'etiqueta RFID per així tenir-la identificada i poder ubicar-la a l'Arxiu Central. Instal·lem la capsa a la prestatgeria i amb la PDA relacionem la capsa amb la topogràfica, registrant-ho online al sistema central. La PDA ens permet obtenir informació bàsica de l'expedient i de la seva ubicació. Ara estem cercant un expedient concret per veure la seva informació i la seva ubicació. Una altra funció és verificar la informació de la capsa mitjançant la lectura de l'etiqueta RFID. Des del gener de 2009 s'ha incorporat un xip RFID a tots els expedients judicials finalitzats i transferits a l'Arxiu Central dels Jutjats de la Ciutat de la Justícia. A finals d'aquest any hauran ingressat en aquest arxiu 20.000 expedients amb xip. El Departament de Justícia estima que anualment s'identificaran electrònicament més de 2,5 quilòmetres d'expedients judicials. El Departament de Justícia és pioner en l'aplicació d'aquest sistema en arxius a nivell mundial i han mostrat molt interès les comunitats autònomes de Navarra, Castella-La Manxa i Canàries, així com els estats de Mèxic, Perú i Hongria.